Una part del pressupost municipal de joventut de Caldes de Montbui per aquest 2015 el triaran els mateixos joves calderins. Es tracta del Nervi Jove, una iniciativa participativa que es va fer l'any passat per primer cop i que aquest any tindrà més dotació econòmica i arribarà als 8.000 euros, 2.000 més que l'any passat. La iniciativa convida els joves a reflexionar, prioritzar i organitzar activitats que siguin del seu interès. Hi poden participar joves a partir dels 14 anys i només cal que omplin un formulari apuntant la seva proposta acompanyada d'una breu explicació i el seu cost aproximat. Tenen temps fins al 27 de març. La finalitat del programa és implicar els joves en la vida social i cultural. Una comissió farà una tria de les propostes i després seran els mateixos joves qui les hauran de defensar en una assemblea. L'any passat van aconseguir fer realitat 7 propostes de les 14 presentades. I un cop hi hagi el triatge es farà l'assemblea jove, on cada participant que s'hagi escollit la seva proposta ha de venir a defensar davant davant de tothom, davant de l'assemblea, la seva proposta, no? I les més votades seran les realitzades fins a arribar al pressupost que hi ha, en aquest cas, dels 8.000 euros.